ara que la tecnologia va més enllà del dia a dia, no li donem importància a l'essencial. Què faríem amb les classes buides? Cadires sense ocupar? Patis sense rialles ni jocs? L'escola és el punt de trobada per compartir, per aprendre, però sobretot per millorar-nos dia a dia. Muse ens dona la possibilitat de sentir amb les mans, de mirar-nos als ulls, d'escoltar-nos en viu. També utilitzem el WhatsApp, l'Instagram, Twitter, YouTube, les videotrucades i els missatges en àudio. Són els avanços que la vida ens està donant. Però l'art ha de ser real. Has de viure'l en directe. Viu-lo avui amb nosaltres, després comparteix-lo i clica en like.